Benvinguts a tots els presents al cicle de conferències en honor a Josep Camarena. És una de les activitats que enceta el centenari, que per motius de la pandèmia va haver de retardar les dates, i aquesta és la primera conferència i dona pas a encetar una sèrie d'activitats. M'agradaria que, en nom del Centre d'Estudis i Investigacions Comarcals Alfons Ebey, donar la benvinguda a tot el món, sobretot a autoritats. Gràcies, Lidovina, per vindre. També gràcies a la família, gràcies a Irene Camarena i a Emiliana Furió, que estan presents, i en general a tot el públic que ha volgut vindre i compartir una estona amb nosaltres i homenatjar a Josep Camarena. El meu sincer agraïment per haver vingut. I ara vos dono pas a la persona que donarà la conferència avui. Ell és Frederica Parisi Romero, ell és historiador, és de Gandia. Ens uneix l'estima mútua per Josep Camarena perquè ja fa molts anys vàrem formar part d'unes jornades en honor a Josep Camarena del col·lectiu Vall de Vernissa. Ell actualment és professor ajudant doctor de la Universitat de València i ha impartit classes a diverses universitats, entre elles la CEU Cardenal Herrera i la Universitat de Lleida. Les seues línies d'investigació giren entorn a les èlits rurals i relacionats entre el camp i la ciutat, sobretot en comunitats rurals de l'edat mitjana. I també m'agradaria destacar que forma part del grup Jarca, que és un grup de divulgació històrica i que té molt d'èxit en les xarxes socials. Ell parlarà o ens farà una semblança de Josep Camarena, l'historiador, i la seva obra. I no res més, vos deixen les seues mans. Gràcies, Frederic. Gràcies, Anna. Bé, bona nit a totes i a tots i gràcies per vindre, donada la multitud d'oferta cultural que afortunadament tenim a la nostra ciutat. I sense més, comença la meva xerrada per presentar-vos un Josep Camarena que mira d'incidir sobretot en el vessant probablement menys conegut i menys reconegut també, que és el d'historiador professional, el de medievalista i productor de ciència d'alt nivell i que, producte d'unes circumstàncies que ara veurem, no va acabar de tindre el reconeixement dins del món acadèmic que se mereixia. I serveix aquesta conferència per a fer justícia en aquest sentit. I, de fet, vaig a començar una anècdota que no ve en els llibres d'història i que no he vist recollida en cap semblança o memòries que, com dia Anna, al llarg dels anys nosaltres i altra gent, com Santiago, que també està així, hem pogut anar fent. És una anècdota que palesa efectivament el que és la universitat i el que va viure Josep Camarena al llarg de la seva vida. Això és a Saragossa, un llunyà ja 1975, en el marc del 10è Congrés de Corona d'Aragó. Girava al voltant de la figura de Jaume I i el catedràtic d'Història Medieval de la Universitat de València, Antonio Ubieto, feu una de les ponències centrals del Congrés amb el suggerent títol de la Reconquista de València i Múrcia. En acabar la seva intervenció, en el torn de preguntes, s'alçà Josep Camarena, que precisament havia presentat una comunicació sobre el repartiment de xàtiva juntament amb Emiliana, i li preguntà a don Antonio, així és com se referien els catedràtics llavors, don Antonio, una duda. ¿Cuál fue el papel del castillo de Sagunto en la conquista de Valencia? Ubieto li respongué alterat, de males maneres, i donant a entendre que allò era una pregunta absurda i de resposta coneguda per tots. Camarena, afrontat, celler i callà. El silenci només el va trencar l'arxiver municipal de la ciutat de València, José Martínez Ortiz, que modestament i amb totes les cauteles li recriminà a l'erudit catedràtic les formes en què s'havia adreçat a un company. I, de fet, encara després, en els rogles dels congressistes, que solen fer-se en aquesta mena de trobades, el mateix germà d'Antonio Ubieto,
que també era medievalista, tot i que acabà com a catedràtic de secundària, com el mateix Josep, Andrés Subieto, es meravellava i es sorprenia de la impertinència del seu germà. L'anècdota, lluny de ser una anècdota, lluny de ser un simple incident i una falta de formes, traspuava les desavinences que expliquen al remat l'evolució de Josep Camarena. Però anem a pams i a poc. Com tots sabeu, Josep Camarena i Maíquez va néixer el 1921 a Llocnou de Sant Jeroni. Arribat el moment, Camarena inicia els seus estudis de secundària a l'Institut Laboral, que avui en dia és l'Ausiàs Marc, on entra en contacte amb una figura que canviaria la seva vida, que és Manuel Duhalde Serrano. Duhalde pertanyia a una família d'advocats, una família benestant, tot el contrari que Camarena, per bé que tots dos compartien un origen o una vinculació rural, més intensa en el cas de Camarena, més difuminada en el cas de Duhalde, tot i que, com dic, la seva família provenia de Burjassot. Llavors, era una família que tradicionalment, un parell de generacions, s'havien dedicat a l'estudi del dret a la Universitat de València i ja sabeu com eren aquestes coses. La família volia que el fill també estudiara dret i així ho feu. Manuel Duhalde estudia dret. El que passa és que al mateix temps estudia filosofia i lletres i s'especialitzà en geografia i història. I precisament geografia i història fou el que impartí a l'Institut de Gandia en 1937. Duhalde patia una malaltia que l'eximí de l'exercici d'armes en la Guerra Civil i per això pogué dedicar-se a l'ensenyament en la rereguarda, concretament en Gandia. Així estigué 5 anys, temps en el que arribà a ser catedràtic d'ensenyament i director del mateix institut. En 1942, per oposició, entrà en el cos de facultatius bibliotecaris i arqueòlegs de l'Estat amb destí a l'Arxiu de la Corona d'Aragó, el somni de tot medievalista, a Barcelona. I en un poc temps, en el 1945, es doctorà a la Universitat Central, precedent de l'actual Universitat Complutense de Madrid. 2 anys després, Duhalde pogué retornar a València i s'incorporà com a arxiver a l'Arxiu del Regne de València ja en 1947. I, tot just un any després d'incorporar-se a l'arxiu, fou nomenat director del recentment creat Institut Valencià d'Estudis Històrics, vinculat, com en l'actualitat, a la Diputació de València i a l'institució Alfons el Magnànim. Aquesta tasca de director de l'Institut Valencià d'Estudis i Investigacions Històriques la compaginava amb la seva feina d'arxiver, fins que en 1954 demanà una excedència per incorporar-se com a col·laborador científic del Consell Superior d'Investigacions Científiques, el CSIC, a la secció de València de l'Escola d'Estudis Medievals, sota la direcció d'Alfons García Gallo, fundador d'aquesta secció i catedràtic d'Història del Dret. Finalment, el 9 de gener de 1955 morí producte del reblandecimiento de la columna vertebral que patia des de la seva adolescència i que no havia fet sinó empitjorar amb el pas dels anys. La necrològica per a la comunitat científica l'assignava precisament Josep Camarena. Si vos he parlat de Manuel Duhalde, no és perquè siga el fil central de la meva intervenció, sinó per 2 raons. Una, perquè, efectivament, com veurem, marcà i influencià notablement en l'obra historiogràfica de Josep Camarena, però sobretot per fer-vos veure que les passes que després seguí Josep Camarena eren precisament les que havia seguit el seu mestre i amic, i fins i tot m'atreviria a dir una mena de germà major que indica el camí a Josep Camarena. La mort de Duhalde, sumada a un seguit de fatídiques coincidències, doncs acabarien per trencar
la carrera universitària de Camarena, que sens dubte haguera estat una carrera d'impacte. Quina fou la trajectòria, la singladura de Josep Camarena? Doncs en 1939, amb 18 anys, fou cridat a files i, com sabeu, hagué de servir a l'exèrcit durant poc més de 10 anys, cosa que li suposà perdre un contracte de professor d'espanyol a la Universitat Americana de Pittsburgh. En 1942 ja pogué ingressar a la Universitat de València, una institució que, com podeu imaginar, estava totalment depurada. Allí acabà la carrera de Filosofia i Lletres en 1946 i aquell mateix any pogué començar a treballar en l'Escola d'Estudis Medievals de València, vinculada al CSIC, on novament coincidí amb Duhalde. Si mireu la tesi de Josep Camarena, veureu en la seva part introductòria, normalment la introducció d'una tesi o d'un treball sol ser la part més interessant des del punt de vista personal i que explica a l'historiador o a la historiadora. Si la consulteu, que la podeu consultar a la Biblioteca Josep Camarena de l'Arxiu de Gandia, veureu com ell mateix explica que les seues preferències historiogràfiques i els seus somnis passaven per Egipte i Mesopotàmia i que fou precisament el treball amb Duhalde, que ja l'havia portat cap als estudis d'història, el que li despertà l'interès per la història política medieval en general i en particular per un moment força essencial en la història de la Corona d'Aragó i en la entronització d'una nova dinastia, com són els Trastàmara. Així, si Duhalde s'havia centrat en el compromís de Cas, al voltant de entre 1410 i 1412, el compromís, no Duhalde, Camarena ho faria amb el període immediatament posterior, que és la entronització i el regnat de Ferran d'Antequera. I, de fet, la resta de les conferències que tenim programades tracten precisament d'això. Demà, Rafael Narbona exposarà una actualització precisament d'aquest tema central de la relació entre el rei i el regne en temps de Ferran I d'Aragó i el dimecres Víctor Muñoz parlarà de Ferran d'Aragó abans de ser rei de la Corona d'Aragó, de Fernando de Antequera, per fer-ho més evident, com a noble castellà. En definitiva, Duhalde i Camarena formaven un tàndem historiogràfic que se complementaven i que portaven la recerca a un pas més enllà. La tesi formalment va estar dirigida pel catedràtic Manuel Ballesteros, una família vinculada a Falange i que devia el seu càrrec, la seva ascensió, no tant per la seva vàlua professional com per les seues vinculacions polítiques. De fet, estava a València com a catedràtic d'Història d'Amèrica, i ja sabeu la vinculació que té València amb Amèrica. I que, clar, òbviament, això no ho he llegit en cap lloc, però us ho dic jo, que segur que degué ser així. La tesi, òbviament, devia comptar amb el vistiplau i amb la complicitat de Duhalde, no només com a expert, sinó també, com diades, com a col·lega i amic. Així les coses, en 1949, Camarena defengué la seva tesi, també a Madrid, com era el que tocava aleshores, i obtingué la màxima puntuació, així com el Premi Extraordinari de Doctorat. I paga la pena insistir en que aleshores la màxima puntuació, l'excel·lent cum laude, així com el Premi Extraordinari de Doctorat, no eren qualsevol cosa, ara tampoc ho són, però aleshores encara resultava més difícil d'obtindre. Al llarg de tots aquests anys, Camarena treballà o compaginà la investigació amb la tasca de professor ajudant de l'esmentat Ballesteros a la Universitat de València. I, finalitzada la tesi doctoral, Camarena aprovà l'oposició com a professor a l'Institut Laboral Ausiàs Marc de Gandia, això ja en 1950. Però com diades,
Camarena, em fa la impressió, vaja, tenia el seu punt de mira, en el seu punt de mira, la universitat. I per això mateixa, tot i les tasques docents a l'institut, Camarena mantingué el ritme de treball i mantingué la producció historiogràfica amb publicacions com el Tratado de Paz y Comercio en Aragón y Génova en 1413, publicat en el 1952, o la col·laboració amb Duhalde, que abans ja vos esmentava, amb la publicació del Catálogo de la Exposición de Derecho Histórico del Reino de València. Per tant, fixeu-se que per on van els temes d'investigació, per on van les publicacions i què és el que li interessava no només a Josep Camarena, sinó també a l'equip d'historiadors i de documentalistes arxivers que a poc anava formant-se al voltant de la figura de Manuel Duhalde. Tanmateix, en 1955 marca l'inici d'un trienni funest en la biografia historiogràfica de Josep Camarena, perquè com ja he avançat abans, aquell any morí Manuel Duhalde. En realitat portava des de l'adolescència amb una malaltia d'aquestes generatives que el feia anar corbat, hi ha alguna fotografia que se'l veu tot corbat amb una gran gepa, i que, doncs, òbviament, com sol succeir en aquests casos, la mort de l'investigador principal comportà la desintegració de l'equip de treball que s'havia format al voltant de Duhalde en la secció valenciana de l'Escola d'Estudis Medievals. I un moment de crisi o de paró, si voleu, en l'Institut Valencià d'Estudis Històrics. Però per al que a nosaltres ens interessa suposar la pèrdua del principal valedor per a Camarena. Sense mentor, les possibilitats de promocionar el sistema universitari, més encara en aquells temps, resultaven força escasses. Tingueu en compte que aleshores s'estaven configurant a la ciutat de València, com a centre del territori, s'estaven configurant diversos nuclis, o almenys dos nuclis clarament definits de producció historiogràfica. Per un costat, la universitat, i per l'altre, l'Institut d'Estudis i Investigacions Històriques, que coincidia amb la mateixa persona, en la persona de Manuel Duhalde, amb la secció local de l'Institut, la secció d'Estudis Medievals del CSIC, que llavors tenia seu a València. Eren dos nuclis que treballaven més o menys conjuntament o més o menys amb un bon clima de treball. Això s'acabà amb dos fets. Un és la mort de Duhalde en el 55 i l'altre té lloc en 1956 i és l'arribada d'Antonio Ubieto com a nou catedràtic d'Història Medieval a la Universitat de València, l'Ubieto que vos esmentava adés en l'anècdota. Ubieto no només aspirava a crear la seva pròpia escola d'historiadors i promoure els seus deixebles, sinó que rebutjava els plantejaments historiogràfics més moderns en què Camarena s'havia format com a historiador. Si a Camarena li preocupaven, ja ho heu vist en els títols que vos he anat esmentat i que conegueu vosaltres de sobre, li preocupaven les qüestions referides a la història política i a la història política del propi país, Ubieto estava capficat en fer, des de València, història d'Aragó. Una història d'Aragó que, a més, tenia una clau etnicista molt forta i que això emergiria algunes dècades més tard, amb Camarena ja desconnectat o aparentment desconnectat de la universitat, com dic, en la batalla, en la coneguda com Batalla de València. Ubieto llavors sí que se centrà en la història del País Valencià per a negar, tot falsejant la història i la documentació, la colonització catalana del territori i atribuint l'èxit de l'empresa de Jaume I al component aragonès únicament.
I és que, per acabar d'entendre el personatge, Ubieto era de Saragossa i considerava el seu pas per València com un pas intermedi per a tornar a la que havia sigut la seva universitat d'origen, alma mater, la seva alma mater, i ocupar la càtedra del que havia estat el seu mestre. A més, Ubieto era catedràtic i Camarena ni tan sols pertanyia a la universitat. I és per això que el catedràtic mai considera com a col·lega i menys encara facilitar la seva integració en el món acadèmic i universitari. I com això, bona mostra d'això és el fet que no n'hi ha cap publicació conjunta entre ells dos, tot el contrari del que havia succeït a Manuel Duhalde. Sense mentor que el consolidara, i ans al contrari, una persona que més bé anava en contra del seu treball, el tercer dels contratemps resulta gairebé anecdòtic, però que ens il·lumina sobre les aspiracions professionals de Josep Camarena. I és que, com sabeu, la riuada del 1953 s'endugué les planxes d'impressió de la seva tesi doctoral. Òbviament, la riuada se les va endur, però podrien haver-se tornat a fer unes noves planxes i una nova impressió, però desconec les raons, però el cas és que Camarena mai va publicar la seva tesi i això explica en part la desconnexió del seu treball amb la posterior evolució de la historiografia medieval. Per acabar de complicar les coses, la secció medieval del CSIC a València fou suprimida. Ja podeu imaginar-se qui hi havia al darrere d'aquesta supressió, qui estava interessat en que no hi haguera cap centre de producció historiogràfica medieval més que la universitat, i Camarena perdé els seus lligams directes amb la producció de primer nivell. Això no obstant, la dècada dels 60, que és més o menys en la que ens situem, la dècada dels 60 marcà un intent de Camarena de mantindre aquesta producció i aquesta voluntat de produir a nivell científic. I en aquest sentit, des de l'institut i convertint-se en una obra capdavantera, i de fet podem dir que en aquest sentit li guanyà la partida a Antonio Ubieto, promogué la publicació de la col·lecció de documents per a la història de Gandia i su comarca, que molts encara hem utilitzat. Es tracta d'una publicació que té unes característiques que la fan actual i la fan de primer ordre. N'esmentaré només dos. Per un costat, acostar la tasca de l'historiador a la societat civil, la tasca de la transcripció, posar a l'abast de tothom l'accés als documents, i per un altre costat, fer veure que la feina de l'historiador no és una feina gratuïta. Jo recordo, i us contaré una anècdota, que recorde perquè només vaig coincidir amb Josep Camarena una vegada a la font de la Replimala, que anàvem a omplir aigua, i el meu pare li va dir que jo estudiava història i l'únic que em va dir és que fes el que facis no treballes de baix. Un consell que amb el temps he anat comprenent, perquè efectivament més d'un i més de dos se pensen que per fer convidar-te a esmorzar o a sopar després de fer una conferència es paga les hores que dediquem els historiadors. No, aquella publicació, aquella col·lecció de documents per a la història de Gandia i su comarca se publicava gràcies a l'esforç i a la subscripció de diverses personalitats. De manera que, efectivament, tu veies que amb la teua aportació hi havia una producció, hi havia un resultat que era palpable i que al final aquell treball de l'historiador veia la seva llum i arribava al públic. Posteriorment hi hagueren altres treballs i
sobretot en els congressos de Corona d'Aragó, José Camarena mantingué aquests lligams amb la universitat i amb la producció científica, com ja vos he dit. En 1975 a Saragossa, però també se feren a altres ciutats, a Barcelona, per esmentar-ne alguna. A més, cal tindre en compte que a mesura que passaven les dècades i que, com sabeu, el clima i la crispació política a València anava en augment, la desconnexió de la realitat entre el departament o el catedràtic d'Història Medieval i els seus col·legues cada vegada era més vigent. Llavors, els homenots, els erudits, els científics de primer ordre d'altres àrees de coneixement, de medieval o d'antiga, buscaven a València algun historiador competent que poguera donar-los garanties del treball. I aquesta figura fou José Camarena. I paga la pena insistir-ho perquè no et deixeu d'oblidar que Camarena no estava a València, que Camarena no estava a la universitat. Camarena estava a Gandia, Camarena estava a l'Institut d'Ensenyament de Secundària. I això imprimia unes diferències que, vulguis o no vulguis, fins i tot encara avui persisteixen. Llavors, historiadors de primer ordre com Joan Reclà o Miquel Tarradell o Emili Giralt, a qui buscaren per a col·laborar, per a fer-los, per a redactar la part dels seus treballs referides a la història medieval, no fou al catedràtic, no fou a la gent del Departament d'Història Medieval, sinó fou algú que ells coneixien, la vàlua dels quals ells coneixien i que no era altre que José Camarena. Fins i tot Joan Fuster, també en la seva història, dedicà a buscar a José Camarena i no al Departament d'Història Medieval, com ja he dit. Disculpa, espero que no ser jo, però... No, jo no soc. Serà algú per ahí. Bé, per tant, en definitiva, el que tracte de posar l'accent és com, malgrat no comptar amb les bases pertinents per a bastir una carrera científica de primer nivell, José Camarena pogué compaginar aquesta tasca d'ensenyament, aquesta tasca de divulgació, que moltes vegades així ja hem posat de relleu, però insistir en aquesta qualitat i en aquests esforços per mantenir la producció científica en el context pertinent. A partir d'ahí, a partir dels anys 70, sí que és veritat que la producció o el volum de treball fou progressivament decaient, suposa que influirien diverses circumstàncies, però fixeu-se que encara en 1980 Antoni Ferrando, a l'hora de publicar una nova edició del llibre del repartiment, en l'equip de transcriptors no hi havia ningú de la Universitat de València, del Departament d'Història Medieval de la Universitat de València, sí que hi havia de la universitat, però no de medieval, sinó que busca precisament a José Camarena. Vull dir, és un signe, és un fet que palesa aquesta voluntat i aquest reconeixement científic cap a Camarena encara després de tants de temps i de tantes dècades. Oviedo deixa la Universitat de València abans, al voltant de 1979, en unes circumstàncies també molt crítiques, amb tot el departament que s'havia anat creant per pures necessitats relacionades amb el creixement demogràfic de la universitat, com dic, amb el departament crític amb ell, i marxar a Saragossa. Òbviament, com havia dit al principi, marxa a Saragossa perquè era realment el lloc on volia anar i el lloc des del qual volia retirar-se. I en aquest context és en el que Camarena, com dic, a poc va deixant aquesta producció historiogràfica en un segon àmbit, en un segon nivell, i es centra cada vegada més en la docència, fins que en 1987, com sabeu,
es retira. En definitiva, he tractat de centrar-me en aquells aspectes més personals i no avorrir-vos massa amb la qüestió referida als títols de les obres i els diversos congressos als quals assistir. A l'arxiu municipal teniu accés a tot el llistat de publicacions que, com dic, és important i és significatiu, i justificar un poc o tractar de contextualitzar aquesta obra historiogràfica de Camarena en el context universitari pertinent, perquè crec que és important que per entendre l'historiador cal entendre la seva biografia personal i també professional, perquè això és el que ens explica i és el que ens ajuda a entendre la seva obra. No resulta fàcil d'exercir de l'ofici d'historiador sense aixopluc institucional i, malauradament, d'això també en sabem els més joves. Per això mateix que Camarena no va comptar amb aquest aixopluc o aquest recolzament que implica pertànyer a una universitat, és precisament, crec, el que més valor ha de donar-li a la seva obra historiogràfica. Malauradament, la lectura que les generacions posteriors van tindre del treball de Camarena, sobretot de la seva tesi doctoral, que, com sabeu, és la pedra angular sobre la que un historiador va construint la seva producció. Malauradament, com dic, aquesta tesi no va circular i encara avui roman inèdita i, afortunadament, en molts aspectes superada, però sí que és una llàstima, per exemple, que l'apèndix documental que acompanyava aquella tesi doctoral que no hagi vist ja la llum. Per això crec que, en definitiva, l'aportació de Camarena té un doble mèrit i un doble significat. Per un costat ens va ajudar a entendre la nostra història, però sobretot va fer un aspecte, una qüestió que aleshores la universitat no feia, i és fer del nostre entorn, fer de la nostra història l'objecte d'estudi. Res més i moltes gràcies. Podem fer preguntes? Fem preguntes? Si alguna persona del públic vol intervindre, fer alguna pregunta, alguna qüestió. Santiago La Parra, di. Crec que la memòria de Camarena es mereix per a, amb el teu permís, completar el final de la història de Pile. Tu has fet una semblança, no a l'estil de Plutarco, sinó comparant una persona noble i sàvia amb un altre que no era ni noble ni sàvia. I el final de la història és que avui, de Camarena, de Pepe, ens recordem tots els que es van tractar i els que van gaudir de la seva estratègia, no considera col·lega seu, però considera el seu deixeble, que va ser de bon tenent. I avui, i va ser alumne, no deixeble d'Oviedo, va ser alumne d'Oviedo. Ja en les seves èpoques èxites, ella me la luego se comía los mismos crudos, pero era igual ignorante que no se comía los mismos crudos. Y avui, nosaltres molts, sobretot els que tractaren de primer de Pepe, ens recordem d'ell en carinyo, un carinyo immenso, que és el que m'induïs a mi a parlar d'ell aquí, i Oviedo ningú no se'n recorda. És el Jorge de la Cabanes, que és l'única decisió que li queda perquè altres, antics deixebles, no vull nomenar ningú, s'han reconvertit de manera positiva. I la seva obra, de Pepe Camarena, la seva obra era com a pedagog. Va avançar molts anys a la pedagogia dels instituts. Va deixar a Gandia una llavor que jo crec que ha donat molt més fruits que la de Oviedo. Però a banda d'això, els vecindaris de Camarena todavía los utilizan y los ciclos económicos de la Edad Media de Oviedo son una vergonya que ningú no cita perquè Sí, això és totalment cert. Vull dir, és veritat que haguera sigut cruel per la meva banda
acabar així, no? Vull dir, d'Ubieto... Sí, és totalment cert. D'Ubieto, de fet, se parla més sovint del germà d'Andrés Ubieto, perquè el seu fill és un personatge famós i vinculat a l'esport, que no del Ubieto, que, com diu Santiago, només ha tingut una deixebla, que és Amparo Cabanes, i que la seva producció historiogràfica, tot i que sí que està a les biblioteques universitàries, doncs està ocupant espai i podria ser perfectament combustible per a falles. Jesús. Francament, m'ha interessat tota l'anàlisi que has fet historiogràfic, i que per mi ha sigut molt interessant i descobriment. Però jo crec que, sobretot en el context de Gandia, hay una manera de marcar l'aspecte de lo que és l'ensenyament. Perquè a mi em sembla molt greu que igual així com a la universitat, és a dir, la gent que dona bé classes i comunica bé la història, això no es valora. És a dir, només es valora el que es publica. I no es valora la capacitat de comunicació verbal de les persones i de donar sentiment i de crear escola i de crear interès. Llavors jo crec que això Camarena sí que ho ha aconseguit en Gandia. Sempre que hi ha alguns alumnes d'ell, jo no he sigut alumne d'ell, si ho he conegut, que no he sigut alumne. Però crec que aquest aspecte de l'ensenyament, de gestionar l'institut, dels estudis de l'institut, jo crec que és uns aspectes de la seva biografia molt remarcables també, sobretot des del punt de vista de Gandia. I particularment la història del distrito de Gandia, que va publicar l'any 65, jo crec que per moltes persones, jo entre ells, ha sigut un poc la manera d'entrar en la història de la nostra comarca. I crec que aquestes coses és interessant recordar-les. Home, quan això s'anomena la càrrega docente, quan l'assignació d'hores de classe s'anomena càrrega docente, ja pots suposar que una connotació positiva l'ensenyament no té. Vull dir, té càrrega docente i està clar que és curiós, no? Perquè al final la Universitat Espanyola es fonamenta en l'ensenyament com a via d'entrada i com a justificació laboral, i en això pareix que si no estàs fent classe no estàs treballant, però en canvi quan t'exigeixen recerca. Ara ha canviat, ara tenim totes les... Vull dir, ara ens falta pujar cafès, però bueno, ja ens ho demanaran. De tota manera, jo penso que el meu fet d'estar així alguns alumnes d'ell ja és una gran... Sí, però a veure, per això ho dia al principi, que en el fons estem parlant de... de les excursions a la muntanya, estem parlant de l'any 68, 69, que per un xiquet de 13 anys anar-se, jo què sé, a la muntanya o a la Cova Beato o allà, era una cosa excepcional, no? I aleshores pensé que això ja és una gran alegria i un... Sí, però... La docència, tal, aquest tema, per això estem així. Sí, però per això ho he dit al principi de la meva intervenció, que jo... Jo desconeixia, per exemple, com a alumne, i com haver llegit el llibre que anomenat ara, dels primers que vaig comprar jo, i que desgraciadament el vaig deixar i no l'ha recuperat mai, però pensé que, claro, jo m'alegra molt sentir aquests datos que com a alumne desconeixia. Jo sé molt de la seva vida i tal, però el que tu has dit, no. Clar, jo el que he tractat de fer-vos veure un poc és el món cruel que pot arribar a ser la universitat en molts sentits i això, la falta de moltes coses que poden arribar a tindre algunes persones que acaben a la universitat. Santiago. Ja, però... Jo he sabut alumne
dels millors que havia, a nivell històric i a nivell personal, defendent els drets de l'alumnat per totes les circumstàncies i apoyant a les classes més inferiors. Era un home de categoria. I a la història en tots els sentits. Sempre l'ha tingut jo en el pensament. I tota la meva il·lusió que tinc per la història, tota la s'inculcar per ell. Per el primer llibre que vas fer patrocinat per Foment, que és la història del districte de Gandia, això no s'havia publicat encara a res de Gandia ni la comarca. I ell va donar el primer pal pressionant 100 persones i tot, socis de Foment, perquè col·laboraren a fer sis llibres. I a continuació era un home digne de tindre-lo present, en l'ensenyament i a nivell personal. Sí, és el que dic jo antes. Sí, ja vostè està mirant la tele i està així, ara, en aquest moment. M'he definit perquè jo tenir una carrera ja millor, però també per experiències. El mateix que vull estar present. Sobretot si ja estem jubilats. Entonces, ell era secretari de l'institut i el director era Melí, com us he dit. I tingueren 2 medalles en tots es va donar. Alfonso de Mosacho. Li vaig donar una medalla en aquella època. Un segonet, la filla Irene Camarena vol intervindre. Irene. Bueno, jo com no he netat la facilitat de paraula de compartir més en públic, únicament ara veia els presents, al conferencial i crec que coordinadors de les arts també, moltes gràcies, ell no podria anar, al CEI, l'organització i en particular ara, moltes gràcies. És part de tota la família. Si no hi ha més intervencions, no res, gràcies per vindre, gràcies a tot el món per voler haver vingut a esta conferència i els emplacem demà a la mateixa hora en aquesta sala la conferència de Rafael Narbona que parlarà sobre el compromís de Casp Interregne. Sí, vos convide a vindre, a avançar-vos també que el dimecres, no, el dimecres és demà, el dijous tindrem l'última de les xerrades, però no serà així, sinó que serà Foment. I les dues tracten de Fernando Antequera i Fernando I, que com he exposat era l'eix central de la tesis de Camarena. La de demà tractarà sobre el rei Ferran I i el dijous serà la mateixa persona però en un altre context, en el context castellà de Fernando de Antequera. Res més i bona nit. Per part del Centre d'Estudis i Investigacions Comarcals, vull que estiguen atents un poc a les xarxes i als mitjans de comunicació perquè les activitats del centenari no només s'acaben en aquestes conferències, també estan previstes unes rutes per la natura i vull que estiguen un poc a l'aguait, atents, perquè en breu se publicitaran i qui vulgui participar pot apuntar-se a través d'un correu al Centre d'Estudis i Investigacions Comarcals Alfons el Vell. Moltes gràcies. Bona nit.